Estem aquí a la Biblioteca Comarcal d'Amposta, a les jornades de les lletres ebrenques, conjuntament amb Genís Cinca, per a parlar-vos a dos veus de la figura d'Artur Bladé de Zumbila, que és un dels grans escriptors de les Terres de l'Ebre i al mateix temps també és un dels grans memorialistes i un dels grans literistes de la literatura catalana. Bladé va ser un escriptor exiliat, va publicar biografies, va publicar llibres de l'exili, va publicar memòries i és això una figura central dins de la literatura ebrenca, però també de la literatura catalana. Avui em fa una il·lusió especial ser a Amposta, sobretot perquè el Josep Sancho és un historiador per mi molt admirat, que avui parla i parlarem sobre un autor que jo encara admiro més. Un autor gràcies al qual jo em vaig convertir en escriptor. És l'Artur Bladé de Zumbila. Tot un personatge històric de la zona que mai ha estat prou revaloritzat, mai ha estat prou reivindicat, ni mai ha estat prou homenatjat. Avui, amb aquest humil acte a la Biblioteca Joan Sebastià Arbó, esperem retre-li un homenatge i, sobretot, parlar un cop més d'aquest autor que és una bèstia parda de les lletres catalanes, tan desconegut en comarques que no són aquesta, i per tant jo com a humilment ambaixador de les Terres de l'Ebre cap al nord, fer entendre cap allà dalt que aquí hi ha autors com en Bladé que valen molt la pena de descobrir.